Hola, soc Tere Gisbert, d'Amposta, i pertanyo als Poetes de l'Ebre des que m'ho van proposar l'any 2006. Per tots vosaltres, una poesia que he fet, a veure si us agrada. Fill meu, t'estic esperant. Des de la finestra d'on ara tinc l'habitació, miro i torno a mirar. El temps deixo que passi mentre les gotes de pluja cauen com les llàgrimes dels meus ulls, sense poder aturar. Tinc la mirada perduda entre l'horitzó i el jardí, que enfront meu hi ha. Els dies, les hores, els minuts, lentament van passant. Per a mi, tot i res, són sempre igual. No tinc cap interès en lo divertit que troben la gent del meu voltant. Em dóna tot igual. El dia, la nit, l'hivern, l'estiu, entre setmana o festiu. Tot em sembla indiferent, perquè jo, fill meu, t'estic esperant. Quan el teu pare i el meu fidel espòs i company ens va deixar, molt malament ens ho vam passar, però ens teníem un a l'altre i la pena junts la vam superar. Teníem a poc il·lusions i somnis que vam compartir per no ensorrar. Ens fèiem costat, junts vam seguir caminant. Però un mal dia vas perdre la vida. No ens vas poder dir adeu. Llavors l'alegria que em quedava es va esfumar i plena d'angoixa, ràbia i tristesa la teva mare des d'aquell dia sense res es va quedar. Ara m'envaeix la tristor i els bons records que m'acompanyen, com les ones de la mar, venen i se'n van. Una mare en rebre la mala notícia se li trenca el cor i mor un poc cada dia i del tot no es pot recuperar mai. Quan vaig a dormir tanco fort els ulls i somio que em vens a buscar. M'agafes fort de la mà i junts viatgem cap a l'eternitat, en busca dels que vam estimar. Fill meu, demà jo no em vull despertar, perquè amb l'equipatge fet i els braços oberts t'estaré esperant. Gràcies per escoltar.